màquina dels Reis. Després d'haver conegut els homes prehistòrics, avui us presento l'edat antiga. Per què? Perquè l'imperi romà fica que es cau i encara està bé. Els romans estaven invadint les ciutats i coneixien i que odiaven. En les ciutats es van rebel·lar. Entonces van atacar als romans. L'imperi romà, a l'amfiteatre del Buchavent, va caure. Els romans, alguns els van salvar. No va caure l'amfiteatre, només era un dibuix. Segueixes? Tu encara no has vist l'amfiteatre de Tarragona? Sí, està quasi caigut, quasi. Li ataquen soldats que tenen armes més modernes i ells, com no tenen tantes armes per lluitar amb aquestes armes tan modernes, els que li atacaven van invadir les seves ciutats, van matar tots els romans i ja es van quedar tot el que tenien. Quan cau l'imperi romà ja comença una altra època. Sí. Molt bé. Estem fent un museu grec. I com es fa? Es fa retallant alguns trossets d'això i els peguen aquí a quadradets. A veure. Jo encara no he començat, però aquests són els quadradets. Què esteu fent? Estic empegant jo. Gerard, Ja hi acaba. què estàs construint? Una piràmide. Una piràmide. Què feu? Estem fent una piràmide. Carolina, què esteu fent? Estem fent la piràmide. Què lletra estàs fent? Què? Què lletra estàs fent? No, espera, ahora yo. Que tú lo has hecho dos veces. Qué bonito. La fe. Mira. Tú toca ese. A ver. Oh, yo ya sé. ¿Tiene tres estrellas? A ver. Tu l'has d'endevinar. Mira, el nombre es muy raro. Ya está, yo le Hola. Què esteu fent? El nostre nom i alguna frase en jeroglífics. Hola, què esteu fent? Estem fent un missatge secret i també he posat el nostre nom en egipci. Molt bé. Què estàs fent? Un treball d'Egiptos. Molt bonic el teu nom en Egipte. I qual secret vas a fer? No te lo dic. Estic escrivint el missatge secret i me dius el que m'explica. No t'ho diré perquè és secret. Vale. El meu nom s'escriu així. Uole. A veure, Pol, què estàs fent? Ja he descobert el teu missatge, Pol. Què esteu fent? Estem fent una endevinalla que
dibuixos en lletra. Molt bé. Com ho feu? Pues feu-lo així. A veure. Molt bé. M'agrada molt, ¿Esto qué es? Això és un missatge secret d'Egipte perquè estem escrivint un nom. Què estàs fent, Cristina? Estic fent això. Tens que escriure el teu nom fent aquests missatges.